En aquest videotutorial veurem com podem introduir una imatge amb una entrada d'un blog realitzat mitjançant l'aplicació Blogger. Per fer-ho, primer de tot, ens haurem d'adreçar a Blogger, ens haurem d'identificar amb les nostres credencials de Google i un cop ja ens situem en el blog, haurem de localitzar l'entrada en la qual volem introduir la imatge. En cas que vulguem fer una entrada nova, farem clic a l'opció corresponent i si volem introduir la imatge amb una entrada que ja tenim publicada o en modus esborrany, senzillament farem clic a editar. D'aquesta manera se'ns obrirà la interfície en la qual podem editar l'entrada. En aquest cas ja havíem introduït un text i el que farem serà introduir dues imatges. De fet, hi ha diverses maneres per introduir una imatge amb una entrada d'un blog. Anem a veure-les. Primer de tot, situarem el cursor en el lloc on volem inserir la imatge i a continuació ens adreçarem a la icona Insereix la imatge. Veiem que se'ns obre un quadre de diàleg que ens dona diferents opcions. Per exemple, penjar una imatge que tinguem des de l'ordinador, penjar una altra imatge d'aquest blog, penjar un arxiu des d'un àlbum de Google, des d'un telèfon, des d'una càmera web o des d'internet a través de la URL. En aquest cas, el que farem serà penjar una imatge que tinguem a l'ordinador. Per això, primer de tot, ens adreçarem a internet, descarregarem una imatge i en el quadre de diàleg que se'ns obre triarem la carpeta on la volem desar i li assignarem un nom. Per exemple, en aquest cas deixem el nom que apareix per defecte i veiem que l'estem guardant a una subcarpeta anomenada Palau de Mar de la carpeta Imatges. Desem la imatge, ens adrecem novament a Blogger, fem clic a l'opció Tria els fitxers i localitzem la imatge en el sistema de carpetes del nostre ordinador. Un cop hem seleccionat la imatge, fem clic a Obrir i al cap d'una estona ja ens apareix la imatge i podem fer clic a l'opció Afegeix la selecció. D'aquesta manera veiem que ja s'incorpora la imatge al blog. Si fem clic al damunt d'aquesta imatge, veiem que apareix una barra d'eines que ens dona diferents opcions. Per exemple, podem canviar la mida de la imatge a petit, mitjana, gran, molt gran o a la mida original. En aquest cas deixarem l'opció gran. Podem canviar l'alineació de la imatge, per exemple, a l'esquerra o a la dreta. Deixarem l'opció centre, podem afegir una llegenda, per exemple, CFA Palau de Mar, podem eliminar la imatge o podem determinar diferents propietats de la imatge, com per exemple introduir un text alternatiu per si la imatge no es carrega correctament. A continuació veurem com podem incloure una imatge en una entrada d'un blog a través de la URL. Novament situarem el cursor on volem incloure la imatge, ens adreçarem novament a l'opció Insereix la imatge, però ara triarem l'opció d'un URL. Veiem que se'ns obre una casella on enganxar la URL de la imatge, ens adreçarem a internet, per exemple, introduirem aquesta imatge, fem clic amb el botó dret del ratolí per tal d'obrir el menú de context i seleccionarem l'opció Copiar l'adreça de la imatge. D'aquesta manera ja queda desada en el portaretalls la URL d'aquesta imatge, ens adrecem novament a Blogger, enganxem la URL, veiem que ja ens apareix la imatge i fem clic a Afegeix la selecció. Novament veiem que apareix la imatge i si fem clic al seu damunt veiem que també apareix el menú d'opcions d'aquesta imatge. Un cop ja tenim l'entrada o post enllestit, podem previsualitzar-lo per veure com quedarà quan el publiquem i si efectivament ja està tot correcte, el podem publicar. D'aquesta manera veiem que aquesta entrada ja no apareix en mode esborrany. Una cosa que podem fer és anar a l'opció Mostra el blog. D'aquesta manera ens portarà al blog i podrem veure ja l'entrada publicada.
En el cas que ens interessi modificar, pels motius que siguin, una entrada que ja ha estat publicada, novament ens haurem d'adreçar a Blogger, ens haurem d'identificar amb les nostres credencials, haurem de triar el blog en el qual està publicada l'entrada i un cop fet això, seleccionar l'entrada i editar-la. I això és tot.